vostès només posen èmfasis a uns determinats aspectes que no funcionen o que són complicats a la ciutat i les coses que funcionen no les diuen mai. No? En aquest mateix plenari d'avui hem aprovat a l'Espai Barça, una cosa que no havien resolt diferents mandats anteriors, s'ha resolt en aquest mandat, malgrat ser un context polític dificilíssim. S'ha aprovat la nova bocana del Port de Barcelona amb el Pla Especial i en aquest mandat, entre moltes altres coses, s'ha fet un acord de ciutat importantíssim per reimpulsar i renovar el Port Olímpic i per reorganitzar el Port de Barcelona. S'ha començat a cobrir la Ronda de Dalt, de la que abans es parlava, que molts n'han parlat, però ficar pressupost, inversió i començar a fer-ho, ho hem fet, ho estem fent en aquest mandat, aquest any mateix. Igual que la Meridiana, que s'ha començat amb pressupost concret a renovar i a pacificar. Igual que Glòries, que després del nyap més judicialitzat del mandat anterior, no només s'ha resolt el contracte, sinó que ràpidament se n'ha fet un de nou, ben fet, i ja estan les obres en curs. Igual que la Model, una demanda històrica de la ciutat, s'ha recuperat per la ciutat i ja està oberta a la ciutat. El metro de la Marina, finalment, aquest mandat, aquest any, arribarà al metro als barris de la Marina. Duplicarem els carrils bici. Més de 4.000 habitatges seran promoguts o començats durant aquest mandat. Un salt i un punt d'inflexió com no s'havia vist en dècades. 10 noves escoles bressol. Es multiplica per 7 el pressupost de rehabilitació. L'oferta pública més important de la història democràtica d'aquest Ajuntament, amb més de 3.000 noves places per reforçar els serveis públics que el seu partit o Convergència i Unió havien retallat i intentat privatitzar. Barcelona ara mateix està reconeguda a nivell estatal com a ciutat líder en inversió social, en transparència, en innovació. Els baròmetres que diuen que hi ha la millor puntuació dels darrers anys en la gestió municipal. I clar que no hem de ser autocomplaents, clar que hem de dir que s'ha de fer molta més feina, perquè hi ha molts reptes i moltes dificultats en aquesta ciutat i, per tant, tenim molta feina a fer. Però d'això m'agradaria que volguéssim parlar, de la feina que s'ha de fer i no simplement de desgastar el govern, que és l'únic que els interessa, perquè efectivament vostès només pensen en desgastar i en atacar i la ciutat els interessa ben poc.